A les 8:42 d'aquest matí s'ha rebut l'avís d'un accident de trànsit d'un autobús que havia tingut un accident a la Charlie 32, direcció Tordera, on hi havia moltes víctimes afectades. La primera dotació, un cop arribat, ha confirmat la informació d'aquest accident de trànsit i ja s'ha establert un accident de múltiples víctimes, fent que es creés la cèl·lula d'avaluació entre Mossos i SEM, prioritzant, primer, marcar la seguretat de la zona i després realitzar un triatge en zona calenta perquè el SEM pugui fer l'atenció fora de la zona calenta i evacuar aquestes persones afectades al centre hospitalari més adequat. Les tasques d'excarceració de triatge han sigut complexes perquè l'autobús està a 45 graus, impactat a l'entrada del túnel que hi ha entre els municipis de Pineda, Tordera i Santa Susanna, fent que s'hagi hagut de necessitar recursos d'alçada, desplaçant-se 2 autoescales per poder acabar de fer la valoració, l'excarceració i l'alliberament de totes les víctimes, en concret el conductor que ha sigut la víctima on ha estat més temps a l'interior del vehicle per poder alliberar-lo. El servei en total s'han gestionat una 50ena de persones que anaven de Barcelona a l'empresa Inditex a Tordera a fer la seva jornada laboral i s'han establert diverses maneres de fer l'evacuació dels ferits. Uns ferits han anat directament a centres hospitalaris amb helicòpter o amb ambulància des del primer moment, 3 ferits crítics que el SEM els ha evacuat, com també una desena de persones que han estat evacuats directament a centres hospitalaris i després també el gran gruix de persones han estat desplaçades al complex esportiu Can Xauvet de Pineda de Mar, on s'ha fet en aquest pavelló municipal 3 funcions. Una és l'atenció d'aquests ferits lleus, que el SEM els tornés a fer una valoració, com també s'ha establert el centre de comandament i coordinació tant amb els operatius com amb les autoritats i també s'ha establert un petit punt de recepció de familiars per poder informar quin era l'estat de les seves persones famílies, com també dels treballadors, perquè també hi havia membres de l'empresa que també buscaven informació. En total s'han activat 26 dotacions de bombers, una 50ena de persones, on hi havia vehicles d'aigua, vehicles d'alçada, com també mitjans aeris de Malgrat, perquè en un primer moment hi havia incertesa si havia d'haver-hi també aquest rescat aeri, que al final no ha calgut.